d'executar concretament una cosa promesa, desitjada, manada, etc. A partir del terme de compliance, però, han sorgit altres termes relacionats amb una ampliació del significat original. Per exemple, en anglès és habitual comentar termes com ara Compliance Officer, Compliance Department, Chief Compliance Officer, a les quals fan referència respectivament a la persona, al departament o al cap de departament que dins d'una empresa o una organització s'encarrega de controlar que les activitats d'aquest organisme s'ajusten al marc legal i reglamentari. Complir la llei, les normes, els acords. Sembla una cosa tan òbvia que la donem per descomptada, no? Aparentment, tothom ha de complir la llei i una amplíssima majoria d'empreses afortunadament ho fan. Així doncs, si això efectivament és així, què fa tan necessaris mecanismes de control que garanteixen el compliance de les entitats? Compliance com a eina per a la sostenibilitat. Dit això, llanço la primera pregunta a la taula, que és, des d'un punt de vista del sector públic instrumental, des d'un punt de vista del sector privat, què és el que significa per cadascun de vosaltres el compliance o què fa tan necessaris els mecanismes de control que garanteixen aquests compliance? Per mi, això que de fet abans li he comentat a l'Egui, m'ha dit que sí que ho dius molt directe, per mi el compliance és el compromís amb la integritat, l'ètica i la transparència, així de clar. En principi, com comentàvem o ja hem comentat en diverses ocasions, també amb els ponents, un programa de compliance, després ja cadascú opinarà, el que ha d'anar o l'objectiu principal és a la prevenció dels riscos penals, però també si es donés aquest risc o si veritablement es donés una conducta irregular, com actua l'entitat davant d'aquest risc. Això és molt important, després com ho comentarem, no? De cara també a altres impactes que té ja no solament en l'àmbit penal, sinó també en l'àmbit de la contractació pública, que és la meva especialitat. I en principi tindrem, y aquí ya miro a José, porque tenemos en este lado, pensamos lo mismo, y la diferència entre el compliance en el sector privat i el que és el sector públic. Abans ja estàvem començant ja a fer la introducció, que en el cas del sector privat ho veiem com que és totalment necessari, però abans dèiem que en el sector públic tendría que estar ya en el ADN y en la génesis, porque la administración pública gestiona, ¿no? Toda la parte pública, o sea, la red pública que se dice en derecho, por tanto ya el interventor del ayuntamiento, el secretario o la responsable de contratación ya tiene que tener en su ADN el cumplimiento normativo. Por lo tanto, ¿qué sentido tendría? Y aquí hay debate jurídico, hablar de compliance, propiamente dicho, en el ámbito del sector público, si ya tendría de per se llevarlo ya interiorizado. De hecho, hemos llegado a decir, en plan broma, que se podría tratar de postureo en el caso del sector público cuando se habla del compliance y la aplicación de esto en el sector público. Si bien, y aquí es mi opinión, una cosa no quita la otra y sí que se tiene que hacer actividades de divulgación y de información, porque aunque todo el mundo lo tenga en su ADN, en el caso del sector público, sí que conviene ser machacón y recordarle para que todo el mundo lo tenga interiorizado, ya no solo en el sector privado, sino también en el sector público. Hola, bon dia. A veure, enllaçant amb les paraules d'Alejandra, a veure com a... no sé si... Com bé deia, parlar de compliance al sector públic és una mica una perollada, es diria, perquè el sector públic ja ho porta incorporat al compliment normatiu, que significa la paraula compliance, ja ho porta incorporat al seu ADN. L'administració pública no tindria raó de ser si els funcionaris i els polítics que la conformen no actuessin conforme al principi de legalitat i en ple compliment a la llei i a la norma. Per tant, traslladar aquesta paraula del sector privat al sector públic significa un trasllat del qual parlaríem al sector públic instrumental, és a dir, a les empreses públiques, al sector públic, però no a l'administració pública pròpiament dita. Què fa que el compliance al sector públic instrumental porti un plus
inclús afegit el fet de que els funcionaris públics estéssim al servei de l'administració pública instrumental també, al servei de les empreses privades, que ja portem incorporat aquest compliment normatiu i, per tant, des de la pròpia emissió dels actes, dels acords del Consell d'Administració fins a l'execució d'aquests acords, ja estem vetllant en tot moment per aquest compliment normatiu. Parlarem més detalladament del sistema de compliance que tenim implantat i que el meu company, el professor mexicano, l'interventor, ha desenvolupat més especialment. Bon dia. Hablar de compliance per nosaltres, de compliance públic, sempre entenem que estem parlant de compliance públic i les instrumentals, no tornem a obrir el debat. Semblava una necessitat òbvia per l'Ajuntament, per unanimitat del plenari, en l'abril del 15 ja acorda implementar directament tot el sistema de compliance, que jo crec que en aquest moment està implementat d'una forma exitosa en el grup, però con una variable adicional, es decir, la ecuació de compliance penal, que seria la que se deriva de aplicació del Codi Penal, se incorpora con una solució diferent de tareas adicionals que fa que tot el compliment del grup, no solamente de Massa, que es la organizadora de todo el grupo municipal, haya regulat procediments de compliance normatiu penal i d'informació financera i estructurades i amb reportings periòdics i d'informació que està centrant para el grup, para el Consell d'Administració, para la estructura administrativa nostra en los ens instrumentals, un modelo que no m'estendré però que acabarà en una estructuració molt més eficient de lo que és el control. Parlaríem d'aquest tema després perquè implicarà tota la transversalitat, la confiabilitat de les estructures que conformen el control i que treballen en un sistema definit prèviament i por tanto si el control públic instrumental és una figura de futur, és una figura imprescindible des del meu punt de vista i que jo compartir lo que estaba diciendo es un modelo que en nuestro caso es un modelo exitoso. Hola, gràcies. En primer lloc, agrair a l'organització que hagi comptat amb nosaltres per aquesta taula rodona. A mi també em toca una mica oferir un punt de vista complementari, que sí que seria el punt de vista de l'empresa privada, i és també una mica, m'agradaria remuntar-me una mica més enrere del que tots hem començat a sentir a parlar com a compliance penal, que efectivament l'interès sorgeix a partir de la introducció de la responsabilitat penal de les persones jurídiques en l'àmbit de l'empresa. Estem parlant de l'any 2010. En el nostre cas, en el nostre entorn empresarial, en el grup parlat, nosaltres ens remuntem molt més enllà perquè no entenem el compliance sense la vinculació amb els comportaments ètics. Per nosaltres el compliance emana, no deixa de ser un aterratge, una manera de concretar uns principis d'actuació que emanen d'uns valors fonamentals que nosaltres ja vam expressar en el primer codi de conducta dels nostres professionals l'any 2002. Per aquella mateixa època també vam començar ja a fer memòries de sostenibilitat i ja hi havia aquest sentiment de que en complir la llei no n'hi havia prou. Nosaltres quan fem formació als nostres professionals internament a la companyia sempre els expliquem que aquí hi ha dos àmbits. Hi ha requeriments, és el que ens diu la llei, és el que diuen els companys de taula. És evident que l'administració pública en complir la llei és intrínsec, però també ho és per les empreses. Complir la llei és complir la llei, això no es discuteix. Nosaltres diríem que hi ha requeriments i hi ha compromisos. Els compromisos són els compromisos que nosaltres agafem internament i que van bé molt més enllà de complir la llei. És a dir, que per nosaltres el compliance seria una qüestió més integral, que no només inclou complir la llei, sinó que inclou també agafar una sèrie de compromisos interns que van molt més enllà del que seria exigible a tots els nivells dels àmbits que comunament s'han descrit amb una tipificació de delictes, una possible responsabilitat penal
tampoc obviarem el fet que el Codi Penal va posar un incentiu molt important a les empreses, diguem-li un incentiu, diguem-li un requeriment, una invitació molt forta en el sentit de dir que això pot ser un aterrant, i això va ser un incentiu d'impuls a les empreses privades sense cap tipus de dubte. Però jo, en la nostra experiència, això el que ens va fer també va ser recapitular moltes coses que ja s'estaven fent i sobretot vincular-ho a l'oportunitat de desenvolupar molt més detalladament el compliment d'uns valors que van una mica més enllà de la llei. Després parlarem una mica també que nosaltres emmarquem el compliance en un sentit ampli també de control, un sistema de gestió integrat amb altres elements de control com poden ser control intern, auditoria interna i la gestió de riscos de la Bueno, clar que el compliance va molt més enllà del risc penal que estableix. En un entorn legal i social de la sensibilitat amb l'ètica i la transparència, quina és la seva valoració sobre l'evolució de les relacions entre el sector públic i privat en els últims anys? A veure, jo abans, parlant de l'evolució entre el sector públic i sector privat, sobretot, i el que comporta el compliance, almenys des de la meva opinió, és confiança. Confiança en les relacions que es mantenen tant en el sector privat com en el sector públic. Ara ja parlant del cas concret en el que, com a secretària del Consell d'Administració de Marsa, el fet que tant el soci privat, Sorea, com el soci públic de l'entitat, és a dir, l'Ajuntament de Tarragona, prenguin mesures dins de l'àmbit del compliance o del control. Però hem de recordar que l'any 2015 l'Ajuntament va implantar la UCE, que és la unitat de aquí vull explicar tots els ODS que no els explicaré. En l'àmbit del compliance seria el 16, que seria pau, justícia i institucions sòlides. Per tant, aquestes relacions o aquestes aliances, tant entre el sector públic com el sector privat, afavoreixen l'assoliment d'aquest objectiu, que seria institucions sòlides on no hi cap ni la corrupció, ni el suborn, ni el tràfic d'influències, doncs totes les institucions estan compromeses fortament en erradicar aquestes pràctiques irregulars. Gràcies. I la pregunta ara aniria cap a l'interventor general, el Xicano. Ja hem dit que el compliance del sector públic, doncs no, però en els ens instrumentals, l'eficàcia dels models en els ens instrumentals, ens podries explicar una mica? Partint d'aquestes, circunscrivint la nostra opinió, que crec que és compartida per tota la taula, dir que el sector administratiu té altres responsabilitats assumides i, per tant, parlem del sector instrumental. És possible liderar un model d'eficiència de control? Estem parlant d'empreses públiques. Per tant, les empreses públiques, la competència i la funció reservada del control està residenciada en l'òrgan de control interno de l'entitat local. Per tant, en el cas de les intervencions municipals. És possible instrumentalitzar, estructurar un model que pugui acabar sent més eficient, tenint en compte que les funcions de control i de compliment són reservades i exclusives de l'òrgan de control intern. Jo crec que és el model que s'implanta i que està en funcionament de forma solvent, i és que l'òrgan de control de compliment, l'estructura de compliment de la UCE, que estava dient Alejandro, té funcions addicionals assignades a la del compliment penal que estan lligades a lo que tenim instal·lat per la Cristina, de lo que és el compliment normatiu en general, a la vegada residenciant en altres institucions importants sobre el subministrament d'informació financera fiable, tenint en compte que el govern en marcos d'estabilitat presupuestaria y sostenibilidad financiera a nivell de grup i, per tant, a nivell públic. Per tant, la garantia de que aquesta informació sigui suficientment solvent, estructurada sobre figures que lo garantizan perquè és la seva responsabilitat, que permet des de l'òrgan de control intern de l'estructura administrativa verificar, supervisar i avaluar que efectivament la unidad de control fa el que toca, revisa lo que ha de revisar, reporta lo que ha de reportar, y desde esa confiabilidad girar el propio control interno
fan un model més eficient girant les auditories cap al model d'auditoria operativa que entenc que seria el futur del control. Quan un pas en què la trazabilitat del control està marcada, està estructurada i la revisió automàtica d'informes que no tenen per què inclús d'auditoria, la tendència nostra és més a una auditoria des de la informatització, una auditoria pràcticament contínua, la detecció immediata i s'aprovi una nova llibertat a l'actuació immediata. Eso sí, la estructura de la unidad de control de empresas en el nostre cas, de convèncer amb funcions addicionals, funciona i és solvent, permet alliberar els recursos a l'hora de control i girar cap a l'autoria operativa que entenem que és l'autoria de futur que ha de garantir que les funcions de les empreses són més eficients en el seu funcionament. Gràcies. En el cas del sector privat, Cristina, qui hauria d'assumir en aquesta figura dins dels ens instrumentals, i quines competències i funcions hauria d'assumir aquesta figura? Gràcies. En el nostre cas, nosaltres hem vingut desenvolupant un model de compliance a les empreses amb un model que ha tingut sobretot la figura d'un conveni oficial d'entrada a nivell unipersonal. És cert que no en totes les empreses ho tenim així, en la majoria s'ha desenvolupat en un òrgan unipersonal, però en altres casos és un òrgan de tipus col·legiat, més similar al que, per exemple, compta Imatsa, com és el cas de la nostra societat capçalera. Sota el nostre punt de vista, la legislació també ja ho preveu, que això ha d'estar encarregat a un òrgan i aquest òrgan pot ser tant unipersonal com col·legiat. Nosaltres tenim situacions en el nostre grup d'empreses, que són més de 100 empreses a tot Espanya, de diverses casuístiques. La majoria dels casos unipersonal. En molts casos, però no sempre propi personal de l'empresa. Per això tampoc sabem que tampoc és un requisit. Hi ha uns requisits que, evidentment, van més associats a les funcions del compliance officer que tenen a veure amb que aquesta persona o aquest òrgan coneixi l'empresa, coneixi què es dedica, coneixi quins són els seus processos, quins són les mesures de control que pot aplicar, quins són els seus riscos, perquè hi ha tot un model, tothom parteix d'una anàlisi de riscos i per fer una bona avaluació de riscos és fonamental conèixer l'empresa. Més aviat parlaríem d'uns requeriments de la funció, no tant de si podria ser una persona o un òrgan col·legiat, intern o extern. Evidentment, per un òrgan extern haurà de fer una tasca prèvia de coneixement de l'empresa, però això no vol dir que sigui compatible. Jo crec que totes les dues combinacions, individual, col·legiat, intern o extern, serien perfectament factibles. Només que en el desenvolupament propi del model passarien per un camí o passarien per un altre. I la veritat és que nosaltres tenim totes les casuístiques de les nostres empreses. Gràcies, Cristina. I ara, des d'un punt de vista dels ens instrumentals, m'agradaria preguntar-li a la Núria el contingut, formació i aprovació dels codis ètics o de conducta dins del sector que dèiem públic instrumental, naturalesa jurídica els mateixos i objectius d'aquests codis. Del sector públic instrumental, els codis ètics i codis de conducta els enllaçaríem des d'una doble vessant, que enllaçaria també amb una de les altres qüestions que es plantegen amb posterioritat, que és l'aplicació de la llei de transparència i l'articulació de la llei de transparència o de la transparència, el principi de transparència amb el compliance. El codi de conducta i el codi ètic del que s'ha dotat totes les autoritats municipals i tots els ens instrumentals del sector públic local està exigit tant per l'article 55 de la llei de transparència com pel propi article 31 del Codi Penal després de les modificacions de les lleis del 2010 i del 2015 i la molt recent del 2019 que incorpora el delicte i
exigeix, té aquesta doble funció, la de compliment de la llei de transparència, que exigeix que tots els ens que estan subjectes a la llei de transparència es dotin de codis ètics i codis de conducta, i també amb el model de compliance de prevenció com a eximent, com a exempció de la responsabilitat penal de la persona jurídica per haver-se dotat l'òrgan d'administració d'un model d'organització i de gestió que inspeccioni els riscos que corre l'empresa en quant a les possibles responsabilitats penals, possibles comissions de delictes, i que instauri els protocols necessaris per a corregir aquests riscos i per evitar-los. Per tant, el codi ètic el que ens estableix és la visió i els valors propis de l'organització, i el codi de conducta establiria una sèrie de conductes, de responsabilitats, d'obligacions per part tant del personal directiu de l'empresa com del personal propi de l'empresa, i s'enllaçaria amb aquests principis de bona administració i de la prestació de serveis públics de qualitat que estableixen tant la Carta Europea de Drets Fonamentals com la pròpia llei de transparència. En quant a la formació ve donada internament des de les empreses amb la creació de la unitat de control d'empreses, la persona que realitza les funcions de compliance, com externament a través d'un contracte de serveis de persones que estan professionalment dedicades a aquest àmbit, i es formaria el codi de conducta, seria una part més d'aquest model d'organització i de gestió, juntament amb el mapa de riscos penals, amb el codi ètic, com hem dit, i amb els protocols d'actuació en cas d'incompliments i de les circumstàncies que facin necessari l'actuació del protocol per a prevenir la possible comissió de delictes penals. També és l'òrgan d'administració qui aprova aquest codi de conducta. A l'administració seria el ple de la corporació, també és necessari aprovar els corresponents codis de conducta, i després també fer avinent que les empreses municipals també estan dotats d'un FEPRAN, a part de la unitat de control del Comitè Ètic i de Prevenció de Delictes, en la mateixa forma que marxa i la resta dels instrumentals del sector públic. El cas seguit, aprofundint en el que estava dient Núria, la construcció del model no solament pivota sobre el nostre, sinó sobre tot el grup, o sea, todos los protocolos de actuación realizados, tanto los del CEPRAN, las denuncias anónimas, afectan a toda la estructura del grupo. Todos los entes instrumentales como grupo funcionan con un sentido uniforme, avanzan en el principio en marcha como empresa mixta, en cuanto a 40 no, y toda la resta del grupo tiene un modelo similar de funcionamiento. Gràcies. I passant a l'altre tema, com identificar i gestionar els conflictes d'interès. Quins mecanismes de control s'haurien d'implementar? A veure, respecte als conflictes d'interès, els mecanismes de control, que això és una cosa que després preguntaré a la resta de membres de la taula, perquè en el cas dels conflictes d'interès, si bé, i aquí ja em porto una mica al meu terreny, a la llei de contractes del sector públic, la llei de contractes del sector públic, la darrera llei, que està actualment vigent, ja parla i fa una definició de conflictes d'interès i trasllada als òrgans de contractació del sector públic l'obligació de prendre mesures per prevenir l'interès. Què passa? Aleshores diem, vale, molt bé, i quines mesures pot prendre? En aquest cas, sempre pensem, l'important és veure quina política té de conflicte d'interès, en aquest cas l'òrgan de contractació, com defineix els conflictes d'interès, les activitats on es poden donar o els processos dels conflictes d'interès, que poden ser els recursos humans, la contractació amb proveïdors, la contractació amb clients, però en aquest cas, i jo és una reflexió que després llançaré, la mesura més important és conscienciar la gent, perquè un conflicte d'interès, a les empreses en les que estic fem la gent una declaració responsable de que no està incursa en cap conflicte d'interès en la seva activitat o en el sentit de desenvolupament de l'activitat.
més que una responsabilitat o una conscienciació de la gent, és difícil moltes vegades detectar conflictes d'interès, perquè si estem parlant, per exemple, de les parelles, de les persones, l'entitat o l'empresa privada o el sector públic no té per què saber que està contractant el seu marit, la seva parella, la seva dona, no té per què saber-ho. Aleshores, aquí sí que és implicar els treballadors de les organitzacions en què veritablement el conflicte d'interès mai s'ha d'evitar perquè entra dins de les conductes irregulars que estan contemplades en el codi ètic de l'organització. Ara portant el tema, per exemple, en el sector de l'EMATSA, que és el que conec jo i aquí ho sento però ho faig aquí, en el codi ètic d'EMATSA està contemplada una política destinada al conflicte d'interès. Es diu exactament que es contemplaran els usos habituals o socials, però que a partir de certes conductes són totalment irreprovables i que per tant no s'acceptaran. I és més, el codi ètic d'EMATSA, com moltes entitats, el que ve a dir és d'obligat compliment per totes les persones que tenen relació amb EMATSA o amb aquesta entitat. És a dir, no solament els treballadors, sinó moltes vegades amb els contractes, amb els proveïdors o fins i tot amb els clients, s'obliguen a complir el codi ètic i el model de compliment normatiu d'aquella entitat. I es diu, els treballadors podran ser sancionats i fins i tot acomiadats si no respecten el codi ètic i les relacions mercantils que es tinguin amb proveïdors o clients podran ser finalitzades de forma automàtica si es detecta un incompliment greu del codi ètic. Però, aquí és la pregunta que llanço, quines mesures podríem tenir? Sí, perquè és una cosa que he estat reflexionant i dic, ostres, més enllà de la declaració responsable de les persones que poden incórrer en aquest conducte irregular, és difícil de detectar un conflicte d'interès. En el fons és un benefici de l'orgull de pertinença, que per exemple l'orgull de pertinença a una organització que sé que lluita i té mesures contra el conflicte d'interès i que és una conducta reprovable. Però quines mesures, a més de la declaració responsable, es poden posar i que siguin efectives realment? És complicat, ¿Qué pregunta? Es un tema francamente difícil. Yo estaba avanzando en esos temas con la administración, la automatización de la administración y la información automatizada de dadas que se incorporan en bases de dadas que consultan automáticamente las relaciones posibles existentes y detectan a través del conocimiento de la formación de los consejos de administración y de las empresas que puedan haber vinculaciones. En el camino yo creo que ver la absoluta utilización de la inteligencia artificial en el campo del curt termini, yo creo que será así. Lo que pasa es que yo sí también podría profetar que esto estará bien siempre que se generalice, porque la situación de que esta actuación només que sea en alguna empresa perjudica a aquellas que compiten con otras que no están cumpliendo en una situación de igualdad. Por lo tanto, la exigencia de que esto se trata de normas superiores y que sigui utilizable en las relaciones entre la administración entre empresas sembla que es un desideratum posible o al menos utilizado para nosotros. No es suficiente que una empresa cumpliese, sino que sea el sector en el que todo el sector que vaya a cumplir. Estarías creando conflictos de limitación de la competencia por costo a curt termini, pero aquí sí lo llegaría, sí, a propósito de preguntar yo, en la responsabilidad social, como lo dirías con eso. Pero te lo... Jo he sentit també els meus companys de taula. He recordat que recentment a la nostra organització vam tenir una formació a l'estiu, i hi havia un ponent que parlava només de conflictes d'interès. Llavors, la primera pregunta era la pregunta obligada: què és un conflicte d'interès? Doncs a mi em va encantar molt la definició que va donar. Diu, mireu, un conflicte d'interès és tot allò que un pensi que és un conflicte d'interès. És a dir, els conflictes d'interès els tenen les persones. No existeixen els conflictes d'interès de les organitzacions, perquè inclús dintre de les organitzacions, en el nostre cas en els grups d'empreses, tenim participades, tenim persones nomenades als consells d'administració, al final el conflicte el té la persona. Llavors, jo crec que la dificultat de l'identificació del conflicte d'interès arrela en si mateix en que està en la conducta de les persones. Nosaltres podem usar moltes pautes, podem desenvolupar polítiques. Vull recordar ara també, per exemple, en el cas específic del sector públic, de l'administració pública i dels càrrecs
fa molt pocs anys es va fer per part de l'Oficina Antifrau de Catalunya un informe sobre la prevenció i el tractament de conflictes d'interès que per mi és boníssim, és essencial, va molt enfocat a moltes qüestions. No? Quan anem a la part de l'àmbit de l'empresa privada, doncs nosaltres tenim molts nivells de conflictes d'interès que gestionar. Tots són de les persones, insisteixo, però clar, no només estem en aquest pla personal, no? Jo tinc un conegut, tinc una parella, tinc una persona amb una relació personal i he de prendre una decisió i el meu interès personal pot prevaldre, no? O em puc trobar en la situació de prendre una decisió sobre una qüestió que pot tenir un impacte en la vida privada, sinó que també tenim aquests conflictes que es produeixen en el si de les pròpies empreses. No entre les empreses 100%, que per definició l'interès que tenim a l'empresa és el mateix, perquè per això formem part del mateix grup, sinó quan també tenim una situació en la qual tenim empreses amb participació en diversos socis, no? Com podria, per exemple, ser el cas de Mazda, però nosaltres tenim molts altres casos. No? És aquí, en aquestes situacions, en les quals també hem de fer prevaldre que cap decisió pugui ser presa injustament per les persones que han de prendre les decisions. Aquestes persones tornen a ser persones que poden estar proposades per un soci o per un altre o que poden tenir unes certes atribucions conferides en el si de l'empresa. És per això que nosaltres, inicialment en el nostre model normatiu que s'ha desplegat a les empreses, vam començar amb una política de conflictes d'interès que estava més vinculada a aquesta part personal, no? Aquesta part inclús de relacions amb proveïdors, amb tercers, no? Sobretot, amb vincles de relacions personals, de família, etc. I ara, aquest any, hem reforçat amb una política específica també derivada de recomanacions del nostre anàlisi de riscos, en la qual fem una política també que cobreix aquests conflictes entre empreses, que no són entre empreses, sinó que estan dedicats sobretot a preservar que la presa de decisions de les empreses on hi ha més d'un soci, no? Que són algunes de les que nosaltres tenim, doncs s'asseguri que la presa de decisions es fan en condicions totalment imparcials, no? I de transparència. Ens queda poc temps i moltes preguntes a fer. Ràpidament hem trobat en les secretàries dels consells d'administració la llei de contractes del sector públic 9/2017, que atueix seguint un mandat europeu la provisió de contractar, ha provocat la proximitat de compliance, avantatges de compliance a la contractació pública. Seria aconsellable per participar en un procés d'adjudicació que requereix el contractista el requisit de presentar un model de compliance. Com he avançat abans, però abans feia referència al conflicte d'interès, la nova llei de contractes del sector públic, nova, ara ja com parlo del 2017, ja ho veig molt lluny, La llei de contractes del sector públic el que va fer, i que va ser la novetat, va exigir una actitud proactiva als òrgans de contractació i el que no solament els va exigir prendre mesures per prevenir i gestionar els conflictes d'interès, sinó també prendre mesures de lluita contra el frau, el suborn i el tràfic d'influències com a mesures que van en contra dels principis de contractació públic, com ara pot ser la transparència, la concurrència i la igualtat de tracte. Aquesta prohibició, aquest paper actiu que va encarregar el legislador als òrgans de contractació ens transmet, i aquí és un altre debat que també hem tingut i que més o menys pensem tots igual, és l'exigència als licitadors de disposar d'un programa de compliance com a requisit per a contractar. Si bé ja als Estats Units, que és on va néixer el compliance ja fa anys, des del 2018 hi ha situacions en les que s'exigeix als licitadors per prendre part d'una licitació un programa contra la corrupció. Aquí, i cada cop més, hi ha una part de la doctrina que està fent força perquè l'exigència d'aquests programes de compliment siguin un requisit per prendre part de les licitacions públiques. Si bé atenent a la situació que tenim actualment,
potser exigir-ho a tots els licitadors per prendre part d'una licitació podria ser gramar-se i passar-nos de frenades, i potser reduiria molt la competència, per tant seria contraproduent. Sí que es podria prendre aquesta mesura requerint un compromís dels licitadors, és a dir, vostè si vol participar a la licitació s'ha de comprometre's que tindrà implantat un model de compliment en el futur. Depèn del contracte, es podrà exigir que sigui durant la vida del contracte o no, i inclús depèn de la tipologia del contracte, que és el que dèiem abans, es podria exigir un compromís pels licitadors i una obligació per l'adjudicatari, és a dir, si vostè resulta adjudicatari haurà d'implantar un programa de compliment normatiu en la seva organització durant en el temps determinat concret. Això, que és el que parlàvem abans amb el José, aquesta obligació pot tenir sentit en contractes de llarga durada, però si és un contracte curt, aquí sí que l'obligació d'implantar el programa de compliment pot ser... Sentència ferma amb les possibles comissions de delictes penals. Moltes gràcies. I donat que ens queda poc temps i estem en una junta de responsabilitat social corporativa, volia preguntar als altres ponents en la seva opinió, quina és la relació entre el compliance i la responsabilitat social corporativa com a jo molt breument, perquè crec que ho he intentat dir a la primera exposició, per nosaltres té un sentit completament integral. Fem una concepció integral d'aquesta qüestió, no? Nosaltres diríem responsabilitat social corporativa. Allà és on estem definint uns objectius molt concrets en termes de contribució als objectius, en aquest cas, als objectius de l'ABS. De fet, en aquest any nosaltres, a la nostra memòria de responsabilitat social corporativa, a la nostra 2018 vincula directament tots els objectius del nostre pla de desenvolupament sostenible, el Water Global Plan, a la contribució que fem als objectius de l'Agenda 2030, i dintre, evidentment, d'aquests objectius, nosaltres, això és una expressió més dels nostres valors i de la nostra missió com a companyia. I és aquí on nosaltres ho lliguem amb la part de compliment, perquè compliment no deixa de ser una expressió dels valors i dels compromisos que nosaltres tenim. Comparto el criteri, sempre que estem parlant de instrumental me cuesta amigo que no ho entenc bé la responsabilitat social corporativa de los ens públics administratius, però jo crec que si necessitem nosaltres per alguna cosa tenim alguna raó de ser nosaltres com a administratius és precisament la responsabilitat social corporativa. Els ens instrumentals, que és on està, comparto el que estava dient Cristina, és possible, que parlàvem abans, tenir una figura de compliance i una responsabilitat social corporativa, però és impensable i imposible tener responsabilitat social corporativa y no tener compliance, ¿no? Desde ese punto de vista. Sí. De hecho, lo que comentábamos es que son complementarios. La responsabilidad social corporativa englobaría el compliance, el cumplimiento normativo. De hecho, el cumplimiento normativo podríamos decir que es lo que he dicho, es una sugerencia fuerte de la ley, no te lo obliga a tener un programa, pero te lo sugiere fuertemente. Y en cambio, la responsabilidad social corporativa entraría más dentro del ámbito de lo deseable y lo voluntario. Pero al fin y al cabo, al final, ambos son los instrumentos que tienen las organizaciones para garantizar el cumplimiento de sus objetivos, ya sean sociales, que sería el caso de la responsabilidad social corporativa, como legales, que sería el caso del compliance. Moltes gràcies per les intervencions. Amb aquesta idea de compliance la responsabilitat social corporativa hem de finalitzar aquesta taula, agraint a tots els ponents les seves intervencions i tot el que ens han ensenyat avui i a l'audiència per poder comparar. Gràcies.